som els que tenim... El cervell l'estàs fent tu. Perquè, clar, tu ho expliques amb una passió que donen ganes. A mi m'han donat ganes de menjar el pit de pollastre aquest fastigós de l'Arnau. Carme, jo em vull posar en una situació, per exemple. Ma mare em truca i em diu saca el pollo del congelador a la una, no? A la una m'ho diu. Correcte. Ma mare té una polleria. Perfecte, veus? També li agrada molt això de l'alimentació. I em diu, sácalo a la una. I ella arriba a les 3. I jo a les 3 menys quart dic, hòstia, el pollo. Vale. El fico al microones. El fico al microones. No. Perquè vingui, que ja de dolent. No. És que m'ha passat moltíssimes vegades. No, mira, el microones has de tenir en compte que és una eina nova. Quan nosaltres cuinem a la brasa, al foc, veiem el foc. Quan cuinem al forn, notem que allò hi ha calor, però al microones tu no ho veus. Allà hi ha unes zones que actuen i actuen a través de la humitat. Si tu hi fots aquest pollastre congelat, aquelles zones actuaran, pensa que disparen. A dins te'l cauran i serà, bueno, no serà de supervivència, serà d'escombraries. I és un pecat llançar una cosa bona, eh? No ho llancem, m'ho menjo. És un pecat llançar una cosa bona i és el mateix pecat servir una cosa dolenta. Precisament, Olga, tu avui has preparat la secció... He preparat una secció, jo em dedico a la medicina i cirurgia estètica, però sempre donem uns ítems de vida saludable, però, Carme, és que no hi havia per on agafar de poder fer recomanacions si és que tu ja ho has fet tot de vida saludable, d'alimentació. Llavors, el que hem preparat han estat uns tips de les recomanacions a tenir en compte a l'hora d'alimentar-nos, que és el que has dit. Segur que ens estan veient i estan menjant sense... Doncs superimportant de parar-nos a les hores dels àpats, de seure bé... De parlar del menjar. Home, doncs, has de seure encarat el menjar i amb una postura, doncs... Recta. La Lorena no la compleix. Clar, si no l'aparell digestiu... Jo els àpats els faig amb peus, Tirats amb un sofà, no. Clar, no es pot menjar estirat. Menjar de peu? I s'ha de... Tampoc. És que quan hi ha pressa, moltes vegades ens passa, si estem treballant al carrer... Caminant. Però no, tu t'has de proposar que cada dia has de fer aquelles parades tècniques per posar benzina. Que en el teu vehicle busques la millor benzina i hi fots wins perquè tot vagi bé? Doncs és el mateix que has de fer amb el teu organisme. Parar, perquè després tot funcionarà. No parlar mentre estàs menjant. O parlar del que s'està menjant. Pots fer molta cultura amb la canalla del que estàs menjant, del què és, d'on ve, com s'ha cuinat, i tant. Clar, que és un dels ítems importants que també hem contemplat, no? L'educació, educar els nostres petits. Bueno, també és important de mantindre el temps que necessites, perquè és això, que els dies de cada dia anem a la carrera i tothom mengem superràpid, igual estem parlant, no estem gaudint ni saborejant del que estem mastegant. Quants cops s'ha de menjar al dia? Home, els nutricionistes parlen de 5 cops. Jo les compleixo, eh? Dejunis, sí o no, que estan molt de moda? Estan molt de moda, ja ho he sentit. Sí o no? Bé, doncs jo m'imagino que t'he de dir, fixa't, i això és una prova que la pots fer tu. El dia que tu fas un gran dinar, que ja sents que estàs processant a dins, que passa alguna cosa, que no saps què tens, i a sobre berenes, estàs feixuc. Per tant, el dejuni et manté àgil i bé. Sí, jo penso que és una cosa bona i recomanable. Sí, penso. Depèn de l'edat i depèn també si tens algun problema de salut, perquè el dejuni intermitent està molt de moda, però també hi ha molts metges que diuen vigilem que no tothom el pot fer, clar. Evidentment. No, escolta, sempre que una persona aplica una dieta que és realment radical i trenca el seu hàbit, ho ha de consultar amb un especialista, naturalment. Tu no pots seguir una dieta que has llegit en una revista, de cap manera. Però jo penso que et sents més en forma si vas més buit que si vas més ple. Per tant, té una lògica. Quants restaurants tens a dia d'avui, Carme? Bueno, nosaltres havíem tingut el Sant Pau va tancar i el seu el 18. Continuem treballant per Barcelona, que a veure, puc comunicar que el Mandarín, doncs finalment el dia 12 obre Mandarín, obre l'hotel i l'Espai Blanc, que també els acompanyem en aquesta oferta gastronòmica. Ja era hora, per fi. Sí, home, i tant, un any. sí. I Moments, que és on hi ha el meu fill, està previst per l'abril. Tòquio continua obert.
per Home, tancar... Tòquio ens queda una mica lluny, Carme? Clar. Doncs escolta, és una bona idea, ara quan tot arribi a la nova normalitat, que et plantegis un viatge a Tòquio, perquè és interessantíssim. Escolta, jo el que em plantejo un dia és que, no sé, que tu ens puguis convidar. Mira, fem una proposta, i si vols ho gravem. Anem al lloc on tu vius, que és un lloc fantàstic i meravellós. Jo et proposaré una cosa més divertida. Digues. Acaba. Ah, vale. Nosaltres et portem tot el menjar que tu vulguis, els ingredients, i tu ens el cuines. Farem una cosa més divertida. I una cosa més divertida. I és una cosa que hem fet molt ara en pandèmia. Perquè és que jo no he menjat mai un plat d'estrella Michelin, ni he anat a cap restaurant d'aquest. Mira, un plat d'estrella Michelin és un plat que sigui impecable i podria ser un pa amb tomàquet amb seitons fregits. Un pa de veritat, uns tomàquets d'aquests que... Ja, Carme, però jo no vindré a veure perquè em facis un pa amb tomàquet. No, i és que no ho farem. Mira, un hàbit que hem adquirit i cada diumenge que fa bo, anem al que nosaltres diem la vinya. La vinya és un tros de terreny que tenim petit, a Sant Pol de Mar, res, a mig quilòmetre de casa nostra, a l'aire lliure, veiem la Mediterrània, veiem Sant Pol de Mar. El meu home, que és molt enginyós, ha fet una mena d'aparell per agafar un foc de gas. Tenim una cassola magnífica i ell fem arrossos, suquets, patata i cola amb bacallà. Per tant, un dia a fora, a l'aire lliure. Sí? Vinga. Estem salivant ja, Signem tots, Sí. Home, tots, atenció, això sí que ho controlem, Ara de moment podem ser 6. Mira. Ja està. Molt bé. Ja 1, 2, 3, 4, 5 i l'Arnau 6. Doncs ja està, ja fem. Home, vindria el meu home, Doncs l'Arnau... Home, no, clar, m'estan dient des de realització. I els tècnics què? Els tècnics... Un altre dia... No, fixa't, com que no es veuen, no hi són. Ah, molt bé. Escolta, què penses de les noves tecnologies? Tu tens Instagram, ets molt activa a Instagram. Ets amant de Sabina, que jo t'he vist. Promociones tots els llibres que t'envien. Envies salutacions als nens que t'escriuen a les escoles. Et fas unes fotos que sembles una teenager adolescent per guanyar followers i likes. Què dius? Home, clar i tant, però tu saps el que és el TikTok? Sí, que ho sé, a través d'una meva neta. Ah, sí? Home, i tant, una meva neta que, escolta, que fa uns moviments... I jo li dic, a més, clar, a casa seva no li deixen això, comunicar-s'hi, però ella ho segueix. I s'ho grava, però després no serveix per res, i li dic... Ho hem de gravar, això, ho hem de tenir. Que no veus que quan siguis gran et farà il·lusió. Quants anys tens? 9 anys. 9 anys. És tremenda. 9 anys. El Carlos, que té 20 anys més que la teva neta, bueno, 19 anys més... que no va dir 20. No. Cada dia m'eixen menys. Cada setmana ens fa la secció del TikTok. Sí, i he estat parlant amb la Carme i, bueno, doncs, abans de fer el challenge que jo et demanaré, sisplau, si el vols fer amb nosaltres, que és molt senzill. Jo sospito que l'heu entrenat. No l'entrenem perquè si veus ballar el Miquel i a la Lorena després sabràs que no l'entrenem. Perquè si l'heu entrenat jo estic aquí amb desavantatge. No. Mira, abans de tot hem buscat un TikTok d'una dona que ella sap fer paella, però em sembla que és una americana que està fent la paella i mira com la posa. A veure... Bueno, chicos, a ver esta paella que me habéis mandado vosotros, ¿qué tal? Nadie nivela la paella. El pimiento morrón, la cebolla, el ajo, eso no se echa en la paella, sé que no lo sabéis. Otra vez, hay que decirlo todas las veces, el arroz no se sofríe en la paella. El caldo lo saca el arroz. ¿Está? ¿Le va a echar la ensalada en la paella? ¡Hoy, señor! Paella con ensalada. Bueno, un ampastrá como todo. Pero es que, vamos, no te entiendo, los guisantes. Ahí, el sushi este, langostinos, el pescado. ¿Pero esto qué es? Señor, cada vez es peor, ¿eh? Yo es que al final no veré paellas. Al final os contaré cuentos. ¿Limón? ¿Pero está haciendo un picadillo para la sepia? Madre... Bueno, així és com cuinen... No sé si eren americans o no sé qui era. Ets comentarista, tu també, dels plats així o no? No, jo penso que... Mira, llibertat total, i si hem volgut fer aquesta paella, el que passa és que hi ha uns cànons, posar un gra d'arròs amb una ceba i un pobret que era cru, ui, que perillós, no? Ja comencem malament. Has cuinat alguna vegada mac and cheese? No, què és mac and cheese? Mac and cheese són els macarrons aquests amb... mac and cheese. Vale. Són com macarrons amb formatge, però ho fan d'una manera molt especial. A mi no m'agrada molt. A veure...
So those are the Flamin' Hot. Yes. I'm adding the ones with lime just for like that hint of lime. I don't want to put the entire bag like I did with this one, okay? So we're just putting about a quarter of this. Estàs a punt d'abandonar el plató, no? No, Carme? no. Pues hem buscat les millors. I know. That's going to give it that cheesy flavor that everyone likes with the mac and cheese. Do you see the orange sauce? See how it's melting together there? That was from the powder. Yeah, the cheddar powder. I can taste the cheesiness with a slight kick to it. Ooh, so good. Get the water out. Okay, here comes the fun part. Yeah, get that stuff in there. Que no em convidi. Torno a repetir, Carme. Que no em convidi. Que no et convidi. No ve gens a gust. T'agraden les Oreo? Sí, i en tinc fins i tot unes arracadetes. M'agraden les... Sí, en tinc unes arracadetes boníssimes, que són unes mini Oreo, fantàstiques. Però de galeta, de veritat? No, són fetes d'aquestes... De plàstic. Ah, de ceràmica o de plàstic. De ceràmica o d'aquestes silicones que fan, però són impecables, eh? Doncs... M'agraden, amb dues em quedo tipa, també t'he de dir, Sí, et quedes molt tip. Hem buscat de postre una altra guarrada. Xupa-xups Oreo. A veure... Hoy vamos a hacer chupa chups de Oreo, con tan solo 3 ingredientes, crujientes por fuera y cremosos por dentro. Son un vicio. Con un pack nos van a salir entre 9 y 10 chupa chups. Trituramos las galletas a máquina o a mano. Añadimos una cucharada de queso crema y lo mezclamos bien. Con las manos hacemos bolitas y las reservamos. Deshacemos 150 gramos de chocolate blanco al microondas. Untamos un palillo y lo pinchamos en la bolita. Con esto conseguiremos que el palillo quede fijado. Congelamos durante media hora y sumergimos los chupa chups en el chocolate blanco deshecho. Les damos vueltas para retirar el exceso y decoramos con polvo de Oreo. Receta facilísima. Si quieres más, sígueme. Bé, que no em convidi, però jo t'he de dir una cosa, tot l'esforç que ha fet aquest noi de triturar, d'amassar, de fer una xocolata per punxar-ho, perquè no es desmunti, per ratllar al final, si ho fes en productes de primera gamma, el resultat seria diferent. Jo crec que també ho fa aquest noi, no tinc ara la... Bueno, però segur que ho fa. I ara et demano que si tu vols farem un challenge que hem buscat aquesta setmana, que al Miquel i a la Lorena se li dona molt bé. Bueno, és que ens l'hem mirat perquè igualment, encara que s'agessin, ho faríem fatal. Tot i que jo he de dir ara que per contrarrestar tot això que s'està veient a TikTok, jo crec que tu t'hauries d'obrir un TikTok i ensenyar com es fan les coses bé. Clar, o sigui, per fer el contrapunt, perquè tot això que hem vist és Michelin, però Michelin de... Tinc algunes receptes que a vegades me la demana un mitjà, a vegades me la demana un altre, i sempre he anat fent coses amb tot detall. Sempre són receptes fàcils per fer a casa, amb producte molt fresc i un resultat... Jo vaig veure't fent un tortell de Reis amb el Raül, amb el teu fill. Sí. Però això és una cosa ja més tècnica, perquè s'ha de fer un brioix, s'ha de deixar reposar, s'ha de tornar a amassar, però es pot fer a casa perfectament si tu dius, vinga, va, som-hi. Carme, com celebraràs el Dia de la Dona? Que serà dilluns i tu ets una dona de referència i suposo que hi haurà moltes dones també mirant. Tinc feina el Dia de la Dona, sí. Com ho celebraràs? Ja he gravat moltes coses per diferents mitjans que es tiraran a les xarxes el dia 8 i hi ha una gastrodona a la Fàbrica d'Am a Barcelona i llavors hi passen moltíssimes cuineres i jo em faig la cluenda. Per tant, faré la cluenda, ja els hi vaig dir, vindré a fer un discurs potent. Com ets tu? Així potent. Potent. Anem a veure el TikTok ara, a veure com ens surt. A veure, anem a... Mira, jo et convido a que et posis al davant amb el Carlos, mantingueu una mica les distàncies jo em posaré al darrere de seguretat. I mentre nosaltres ens preparem, anem a veure el TikTok d'aquesta setmana i després intentem imitar-lo. Vale, ara sortim. Vale, ara el fem nosaltres. Sense la guia? Sí, a veure... No, ens el ficaran? No, tenim la guia al costat. Ara hem d'imitar el que veiem a la de 3. A veure si aquesta setmana ho aconseguim. Vinga, sí. 3, 2, 1, donem-li. L'esquerra, Bueno...
Això li pots ensenyar ja a la teva neta, eh, Carme? És el teu primer TikTok que fas a la vida. Em dirà, això és molt fàcil. És molt fàcil. El pujarem a la meva compte i que et vegi la teva neta. Escolta, I tant, ja li ensenyaré, correcte. Carme, per què hi ha molts cuiners que quan els hi donen una estrella Michelin comença la pressió per voler-ne més? Bueno, hem vist fins i tot casos de treballadors. Recorda com va sortir aquest petit escàndol de cuiners que no aguantaven més treballar per gent que tenia estrella Michelin perquè, vamos, era de traca i pandereta estar en una cuina. Evidentment que és un treball que has de posar pressió. Aquesta és una pregunta que m'han fet. Com podies sobreviure tu amb la pressió que comporta? Jo us he de dir una cosa. Jo sento la mateixa pressió que vaig sentir el primer dia que vaig creuar el carrer de la botiga al restaurant. Per tant, si la pressió va amb tu, si tu tens ambició professional per tirar endavant, si tu saps que tota la gent que treballa amb tu ha de treballar realment en bones condicions, has de tenir una qualitat de vida per fer una qualitat de treball. Si tot això ho sumes amb aquesta pressió que ja hi poses, home, en poden venir una, dues i tres, anar a dormir, dormir-te tranquil·la. En canvi, si tu has fet una estratègia de peripècia de disseny perquè vingui una estrella, però no hi havia ni aquesta força, ni aquest desig, ni aquest compromís, esclar que quan ve l'estrella no pots viure. Escolta, Carme, que hem acabat. Ah, bé, molt bé. Moltes gràcies per estar. A veure, podem anar a Tòquio a gaudir dels teus plats. Sí. I tant, i tant. Podem anar al mandarín. Exacte, tant al blanc com a moments. Tant al blanc com al moments. Correcte. Perfecte. Molt bé. O sigui que, i nosaltres el que farem és venir al teu tros, que crec que ens sortirà una mica més econòmic. No, esteu convidats. I podrem estar més en família. No, i serà una cosa fantàstica. Aquest diumenge vàrem fer un romesquet de rap impecable. Romesquet de rap? Romesquet de rap. Això què és? Això realment és una cosa interessantíssima perquè la salsa romesco, que és de les salses més antigues que hi ha, té moltes vessants. Tu en pots fer un xató, que és aquella amanida d'escarola. Pots fer un romesco per acompanyar uns calçots, per exemple. Però aquesta salsa de romesco, si no hi poses vinagre, pot ser la base de fer un suquet. I és tan senzill com. Has de tenir uns talls d'un bon peix, del que vulguis, del rap, del que et sembli. Tens un bon tall de peix fresquet, no una cosa ventilada. Que no passi pel microones, sobretot. No, millor que no. Per tant, has de tenir una bona cassola a la mida del que anem a cuinar, hi poses aquest romesco, hi poses aigua a la mida de les patates que hi cuinaràs, quan no arrenqui el bullit i tires les patates, perquè les patates no les has de sobtar, sinó que s'han d'anar escalfant, deixa que les patates coguin 15 minutets i llavors al final hi poses el peix. El resultat és una cosa deliciosa. No, sí, cada vegada que ho explica... Deliciosa. Jo ja salivo. Carme, gràcies per estar aquesta nit amb nosaltres. Vindrem al tros, Jo t'enviaré el correu i vinc al tros. Mira, vosaltres segur que teniu més informació que jo. Busqueu un diumenge que faci sol. Perquè, esclar, això és veritat. Hem d'estar a l'aire lliure bé, no? Això és veritat. Si plou, ho deixaríem pel proper. Carme, gràcies, de veritat. Molta sort i molts èxits. Ha sigut tot un plaer. I nosaltres